La regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vic a partir d'ara s'ocuparà també de les qüestions relacionades amb la llengua. El nou alcalde assenyala que el català té bona salut a la ciutat, però avisa que comença a haver-hi símptomes que els fan estar en alerta. Bé, només cal anar per Vic, passejar-se per Vic, no? La ciutat de Vic tradicionalment ha sigut una ciutat doncs, on t'has pogut desplegar la teva vida diària, quotidiana en català i comença a haver-hi doncs, situacions en alguns comerços doncs, que algú doncs, no t'entén o et costa fer-te entendre en català. La rotulació doncs, també doncs, a la ciutat comença a haver-hi també doncs, molta presència de la llengua castellana, per tant, els patis de les escoles. El món digital està bombardejant les noves generacions d'altres llengües, que està molt bé perquè serem plurilingües, però la presència del castellà és molt més present. La responsabilitat de l'administració és crear un marc on es puguin donar les condicions perquè els ciutadans puguin seguir vivint en la llengua històrica de la ciutat i del país. El nou alcalde defensa viure la multiculturalitat que ofereix una ciutat amb un 28,8% d'immigració com a un fenomen que porta un patrimoni molt ric. Per tant, la nostra responsabilitat és crear un marc on es puguin donar les condicions perquè el català i els drets doncs, de la ciutadania en seguir vivint en la llengua històrica de la ciutat doncs, estiguin garantits i sobretot sigui el que ha estat les últimes dècades. Una eina de cohesió social i de tenir una sola societat biguetana que viu doncs, entorn d'aquesta llengua i aquesta cultura catalana. Un dels temes del mandat serà la posada en marxa del Club Patí Vic. De moment, el funcionament dels pavellons per a les activitats esportives federades s'ha pogut mantenir des del primer dia, però no ha estat possible obrir almenys una piscina de cara a l'estiu. I és que la tramitació administrativa no ho ha permès. I l'administració de l'any 23 necessita, crec, mesures urgents de reforma, perquè aquesta és una prova. El Club Patí Vic, tot i haver dotat de pressupost a l'Ajuntament i de tenir un equip tècnic meravellós que ha treballat intensament, tenir ja projectes avançats, els tempos que es necessiten per contractar doncs, serveis i obres de millora doncs, són tan allargats que no ha fet possible doncs, que la ciutat tingui unes piscines avui. Les tindrem properament perquè hi ha els diners, hi ha els projectes, hi ha les obres en marxa. Per tant, és qüestió de temps. Hem de treballar, penso, entre tots per agilitzar els procediments. Un altre dels grans temes del mandat serà el mercat municipal, que previsiblement tancarà definitivament aquest estiu. Sobre el seu futur, l'alcalde afirma que totes les possibilitats són damunt la taula. No, i si fem un nou mercat, on ha de ser? En el mateix lloc? Es pot plantejar el mateix lloc o es pot plantejar en un altre? En el mateix indret es pot plantejar en el mateix edifici remodelat per complet o, com diu el planejament urbanístic, es podria enderrocar i fer un nou equipament de dimensions més reduïdes. Per tant, totes les possibilitats són sobre la taula. A dia d'avui no tenim una decisió presa perquè volem prendre aquesta decisió, com deia, sobretot d'acord amb el comerç de la ciutat, que és molt ric i divers, i jo crec que aquest nou projecte l'hem de fer consensuat amb aquest sector comercial de la ciutat. A grans trets, les àrees més importants del Cartipàs són continuistes, amb les regidores Bet Piell amb Cultura i Llengua, Núria Homs amb Economia i Benestar i Família i Elisabet Franquesa amb Educació i Seguretat com a dones fortes de Castells. Totes elles ja compartien responsabilitats al govern d'Anna R.